És anar fent amunt. Ja està. Endavant! Molt bé, ja ho tenim, això. Ara agafa't aquí també. És que el meu fill és un Spiderman, tu. Molt bé, no? Bueno. Potser sí que és un bruc. Un ginebró, potser. Sí, ginebró, aquest sí. Ara amunt. Però no sé, no em sento incòmode, amb la gambada que faig, amb el pas. Però estàs segur, et veus segur. Sí. Aquí estem amb el Marcel, fotent-li les agulles, Estupendament estem. estupendament. Així? Ben agafat fort, eh? Sí, però si m'agafo no m'apoyo, saps? Bueno, jo dic perquè no patinessis. Ara sí, Ara sí, agafa't, eh? que ara em va bé la corda, saps? Ara sí. Ara sí. Vale, sí. Hauria d'agafar per això. Ben bé. Vale, i ara ja estic de la corda jo, Potser dius posar-la a l'altre costat, no? A sobre n'estaves tu. Vaig fent així. Saps? Altra cosa, veure el meu fill com se les apanya. La teva corda és curta, eh? Sí, hauré de portar Algo una més cosa llarg. més. Ara aquí sí que... Aquí com ho fotíem, això? Agafa't a la corda, home. Aquí, a veure, m'agafaré la corda, va. Sí, home, sí. I fes el cul, fes de cul, Sí. com el que he fet jo. Faré cul. Ara, doncs, des de... És de 20 metres, aquesta corda? Són 20, són 10. 10 només? i 10. 10 i 10, val. Val, sí, sí. Veus que vas millor així? Aquí sí que em fa falta, Veus? Aquí ves, ara ves baixant cap avall. Aquí és necessària i tant. Descanso. Sala és més per amunt. Amunt, amunt. I poc que els agafo, no. No tanta, no sé, haver pujat allà a l'elefant, jo crec que em va trencar moltes coses, a pujar, moltes barreres, Has vist aquesta d'aquí davant? Això d'aquí a l'esquerra és la resta de l'arbret. No, el davant teu. Enllà l'arbre, que no es veu. Sí, val. Collons, aquí com ho farem? Sí, és un pas raro. Tu tens. Hòstia, que passéssiu què? Hòstia, ara m'aniria bé mirar una mica això. Sí, pujant la canal de Sant Jeroni.
Au, mira, em poso aquí, Joan, que passin ells. I... Passem? Sí, passeu. Endavant. Bueno, apa, Vale, fins ara, adéu. Aquí ho veig Vés cap avall, vés. molt pelat, saps? Sí. I no hi ha empreses. Està molt bé això que m'has ensenyat ara, Està allisat. Això està molt bé. Bueno, les rodones són d'avellaner. Sí. D'auró. Auró. La fulla d'auró, Molt bé, Hem fet agulles, hem fet agulles avui. Us ho hem passat pipes, El teu aquell va passar per aquí. Per això, la motxilla, et dones un cop a l'esquena amb la roca. I... O sigui, hi ha una bona cova aquí, Però aquí potser... No hi ha hagut troballes de restes, de coses? No ho sé. Vale. Ja aniré sortint, Joan. Vale. Jo em posaré aquí sota, Sí, jo per aquí fora poc que passaré, no. Ningú mai.